la Trinitat. Hòstia, perdón, perdón, perdón. Ai, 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 molt bé, molt bé. Escolta, vols, no passa res. Vols, escolta, fem una cosa, vols llançar-lo? Vols llançar-lo? Vols llançar-lo aquí i així ofens més? Ah. Ofensiu, carai. Bé, ara ens explicaràs, Toni, una mica com sorgeix aquest gag de solidaritat amb el Dani Mateo. Vull recordar als espectadors que també hem convidat el Dani Mateo a que vingués o a poder parlar amb ell, donat que a més tenia feina a la tarda, però està reunit amb els seus advocats de la polèmica. No pot sortir al carrer. No ho sé, perquè amenaces n'ha rebut unes quantes. De tota manera, per la polèmica que tot plegat ha generat, està en mans d'advocats. Una mica explica'ns com es crear aquest gag de dir, va, anem a fer també una mocada, diguem que col·lectiva, amb l'equip de la senyora. Oi, ho volíem fer realment per donar suport en Dani, per donar suport a l'humor, etc. Però volíem que en la mesura possible resultés divertit, no repetir el gest, perquè el nostre no és un programa de manifestos, és un programa d'humor, i llavors vam pensar això del dispensador de Kleenex de la senyera, que, per cert, no sé si l'hem patentat. S'ha fabricat en aquesta casa, perquè no existia, això. Doncs... I llavors, potser hauria de parlar amb els meus advocats, jo també, per registrar el dispensador de senyeres. Mirem el gag, et sembla? En fi, com que en Dani és un company i com que estem a favor de l'humor sense censura, ara procediré a mocar-me amb un símbol nacional. Sí, senyor. Vinc. Vale? Espera, que vinc preparat, jo. No, home, no, però... No! No, no. No sé com m'ha capigut a la butxaca, però sí que hi tens. Jo tampoc ho entenc. No em vull mocar amb això. Ah, amb l'espanyola sí, amb la catalana no. Doble rasero. No, no, no. Doble rasero, doble rasero. Perquè és molt gran. Ah, sí? I a més és d'aquesta tela. Que t'enceta el nas, això. T'enceta el nas, això. Sí, sí, sí. Tinc una cosa molt millor per mocar-me com Déu mana, companys estremables. Tinc aquest magnífic dispensador de senyeres per mocar-se. Molt més higiènic. Senyor. Que maco. Molt útil, eh? Això a Tabàrnia ho peta, això, eh? Ai, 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 molt bé, molt bé. Escolta, vols... No passa res. Escolta, fem una cosa, vols llançar-lo? Vols llançar-lo? Vols llançar-lo aquí i així ofens més? És ofensiu, encara. No sé. Acabem d'emprenyar-nos ja amb tothom. Per cert, hi ha hagut bronca després d'aquest gag? Hi ha hagut polèmica, hi ha hagut molta reacció perquè et vas mocar amb la senyera? Hi ha hagut molta reacció pel que he vist als mitjans i alguns ofesos, alguns dient que, ah, però per què ho heu fet amb aquesta i no amb l'estelada? Llavors, sempre sé. Jo vaig preguntar per què no ho heu fet amb l'estelada. Pregunto. No sé, per mi l'equivalent de la bandera espanyola a Espanya és la bandera catalana a Catalunya. Llavors, si es tractava de fer una cosa simètrica, diguem-ne, respecte al que va fer en Dani, doncs... Però bueno, a mi l'estelada... És que a més, diguem-ne, per la pedagogia del gag, que és que els símbols són símbols i prou, i que està bé el seu valor com a símbol, però que si els convertim en alguna cosa més, esdevenen un perill, tant és una senyera com una estelada, per mi. Joan, què volies preguntar? No, si creus que la reacció hagués estat diferent si hagués estat tota estelada. En el moment que estem, per mi, com dius tu... Jo crec que els mateixos que han dit, ah, per què no una estelada, m'haguessin dit, ah, clar, però amb la senyera no. Exacte, per això m'ho dic. Sí. És que en el Dani li han dit, per què no lo hiciste con una bandera republicana? O una bandera gay, saps? Vull dir, la cosa ja es va complicant. Es va complicant. Tu quan vas veure el gag del Dani Mateo, de totes maneres vas pensar, ui, la polèmica que s'ha armat. En el moment en què ja sou coneixedors, una mica dels gags que provoquen més polèmica, els que menys... És a dir, l'Empar sap el que es va viure també el dia que vas fer aquell gag de cremar la Constitució. Tu mateixa havies, per cert, t'havies mocat amb una senyera, em sembla que era, amb un
gag una vegada parlant de Felip Millet. Com a mínim era el programa amb tu. Ho recordo i abans justament ho estàvem comentant. Jo recordo tu amb una estelada estripada posada aquí com medalló. Ah, sí, dient... Això passa molt... Mira, era una estelada i vaig dir, és una estelada que guardo, que guarden els meus avantpassats del 1714. I l'home em va dir... Està mentint, perquè el 1714 no hi havia estelada, sembla mentida. O sigui, van dir això, i encara ho diuen. Diuen que m'ho he inventat. Correcte. Correcte. Resposta correcta. Sí. Molt bé, anem a les reaccions, Sheila, perquè déu-n'hi-do, les xarxes estan bullint amb aquest tema. Estan bullint les xarxes, però a més el programa d'on va sortir aquest vídeo polèmic ahir mateix feia un missatge de disculpes i qualificava el gag de fallit perquè diu que ha aixecat massa polseguera. Escoltem les disculpes. El intermedio quiere subrayar que no había intencionalidad política ni ningún posicionamiento editorial detrás. Era simplemente humor. Pero si la broma no ha funcionado, si en vez de provocar risa ha generado crispación social, es evidente que se trata de un gag fallido y por tanto no tenemos problemas en pedir disculpas sinceras a todos aquellos que se hayan sentido ofendidos. Esta polémica ha acarreado varias injusticias. La primera, los líos y enredos en los que se ha visto envuelta La Sexta. La segunda, el ensañamiento que está sufriendo estos días nuestro compañero Dani Mateo, que ya ha llegado incluso al ámbito personal. Y la tercera y la peor de todas es que una vez más yo tenga que dar la cara por él. Ven aquí, muchacho. Mete gambas. Ya se te ha pasado el resfriado. Veo que de repente... ¡De golpe! Ahora solo sorbo los mocos. Bien, algo más que decir, un mensaje a toda esa gente que cree que eres un tonto por haber escrito ese sketch sobre la bandera. ¡Sí! Que yo ni siquiera escribo los sketches. O sea, que soy incluso más tonto de lo que creen. Pues eso es verdad. Doncs bé, perquè us feu una idea, anem a recapitular, anem a veure com va començar la història, perquè de seguida, quan aquest vídeo tan polèmic va ser compartit a xarxes, el mateix Dani Mateo feia aquesta reflexió i deia «El sentido del sketch de la bandera era, o así lo entendí yo, demostrar que cuando los ánimos están muy caldeados, las banderas se vuelven más importantes que las personas, y eso es peligroso. Por eso me desmoronaba al comprovar que me había sonado en ella. Nunca fue ofender». Doncs bé, què ha passat? Doncs de seguida li han deixat de fer patrocinis, recollint precisament una piulada de la Clínica Baviera en què diu que defensa la llibertat d'expressió, però que sempre que estigui dins del marc de la Constitució i diu que han decidit retirar les accions publicitàries. Doncs bé, ahir mateix en Dani Mateo donava una entrevista a la cadena SER en què reconeixia que fins i tot la seva parella ha vist atacada la seva persona. Veiem aquí un post d'una persona que deia «Podemos hacer chistes de la novia de Dani Mateo i cachondearnos de ella? Seguro que a él le hace mucha gracia». I el que deia amb la parella, deia «Estoy flipando mucho a raíz de este tuit que se está difundiendo. Estoy recibiendo muchas amenazas e insultos». Fins aquí el que deia precisament el Wyoming dels atacs personals. Doncs bé, després de tot plegat, el mateix Dani Mateo a xarxes el que demanava era diàleg. Fins i tot ha tingut converses privades amb persones via Twitter en què deia «Para mí, lo que me está pasando», mencionava totes les coses que li estan passant, «es el final del sketch». Es decir, «lo que le puede pasar a un idiota por sonarse por error en una bandera en los tiempos que corren, pero los ofendidos los han entendido de otra forma». Hablamos, i d'aquí aquestes converses, que lògicament no podem recollir totes, però que s'ha fet una per una. Doncs bé, una altra cosa, un intent de boicot, una anècdota, podríem dir, perquè en Dani Mateo té un bar que es coneix com La Ideal. Què ha passat? Que hi ha un restaurant amb el mateix nom a un altre barri de Madrid que ha pagat les conseqüències precisament que aquest nom sigui coincidència. Nosaltres podem parlar precisament amb el propietari d'aquest restaurant, és en Mario Santos, que li volem preguntar què ha passat amb tota la polèmica, què ha passat con esta polèmica. Coméntanos, ¿qué os habéis encontrado al tener un restaurante que incluso tenéis que haber publicado esto para justificaros? Explícanos. Hola, buenas. Pues nada, mira, pues esto ha sido como un jarro de agua fría, ¿no? Una mala suerte que hemos tenido. De tener el mismo nombre que el local de Dani Mateo. Y nada, pues empezaron a haber una lluvia de críticas cuando nos levantamos el sábado, o sea, el domingo por la mañana, que no entendíamos. Bueno, pues nos vimos invadidos las redes sociales de nuestro local con comentarios completamente negativos. ¿Qué eran comentarios a través de estos portales que acostumbran a decir la opinión del restaurante? ¿O cómo os lo habéis encontrado? TripAdvisor, Google, sobre todo TripAdvisor y, bueno, y Google también. Facebook es más fácil porque, bueno, hemos podido eliminarlas al hablar personalmente con la gente porque ahí tienes más fácil la comunicación. Pero TripAdvisor, pues bueno, tuvo que mediar y retirar todas las opiniones negativas que nos habían puesto. Nosotros queríamos
unas muy buenas opiniones y de repente aparecimos por la mañana con 200 opiniones pésimas del local. Pasamos de ser de los mejores de la zona a ser el último de Madrid, ¿no? ¿Ahora ya podéis dar por zanjada la polémica en vuestro caso o todavía tenéis alguna...? No, todavía no. En Google es mucho más complicado porque, bueno, no paran de entrar críticas a diario. De hecho, siguen entrando. Si cada 5 minutos entran alguna, la gente todavía no se da cuenta que no somos el mismo local. Y bueno, la pena es que trabajamos mucho con esta, como todos los locales de España, ¿no? Con las redes sociales. Y esto afecta bastante, la verdad, porque la gente que está alrededor del local, lo primero que hace es mirar el móvil, a ver dónde puede comer, y lo primero que ve son las opiniones, ¿no? Las opiniones nos han puesto pues, cosas muy, muy fuertes que la gente, evidentemente, no va a decidir de decir vamos aquí a comer o lo que sea, ¿no? Pues Mario, muchas gracias por atendernos. Esperemos que esto acabe lo antes posible. Muchas gracias. Eso esperamos. Muchísimas gracias a vosotros. Un saludo. I ara nosaltres volem acabar amb un parell d'anècdotes també força destacades. Un és el comentari d'aquesta persona, Javier Zelaya Brey, que no és que sigui ningú, perquè precisament és conseller d'Educació i Cultura del govern de Ceuta i cosí de Mariano Rajoy, que decidia, diu, si ahora mismo públicamente ofreciesen 1.000 euros de mi bolsillo a quien le parta la cara a Dani Mateo, seria libertat d'empresa, libertat d'expressió, delito d'odio. No cal seguir llegint més. I ara, amb una última notícia, aquesta fa poc que l'ha publicat El Mundo, és cert, un sindicato policial denuncia a Dani Mateo por ofensa a España en el vídeo de la bandera. Concretament, és Alternativa Sindical Policial, que, atenció, fa referència a 2 articles en què parla de possibles sancions de 7 a 12 mesos de presó o entre 1 i 4 anys, depèn de si es parla d'odi o en conceptes ja més judicials. Helena, però aquí us hem fet tot un recull de totes les conseqüències d'aquesta polèmica que no deixa de ser humor. Sí, sí, però és que fins on arribarem? És a dir, què ens està passant, les dimensions que està agafant tot això? Un gag? Clar, avui estàvem plantejant els espectadors, es pot fer humor amb la bandera i els espectadors, el 93%, ens estan dient que sí, que també es pot fer humor amb la bandera. És humor, és un gag. Però clar, tu estàs veient en el moment en què ens trobem les xarxes, les conseqüències, la confusió... La veritat és que jo he de dir que... Jo ho he tingut més fàcil, perquè jo he reaccionat a un gag. Si arribo a ser jo el primer, no, estic pensant. Si jo ahir al programa, sense que vingui a tomb, agafo una senyera i em moco, no sé, potser no hagués passat res. No crec que hagués passat res, diré. Potser no hagués passat res, però diguem-ne que quan ets el segon i estàs reaccionant a un gag previ, ho tens... Millor perquè la gent reaccioni... Sé que te n'has d'anar, Toni, però deixa'm... Per això no ha passat res. És que abans ho comentàvem fora de... Twitter i les xarxes en general és un foco que enfoca. Cada dia hi ha milions d'informacions, de notícies, d'històries, a la que t'enfoquen, tothom es llença com si fossin gossos i acaba rebent el senyor del restaurant, l'altre, el no sé què, o sigui, es perd la noció. O sigui, hi ha una sèrie d'arguments que agafen aquesta cosa i durant 2 dies ho converteixen en el centre de tot i fan coses molt estranyes. Però abans no calia Twitter, per fer aquestes coses, es feia igual. Si tu volies assenyalar algú... Perquè Quim Monzó va rebre moltes... El fenomen de la viralització, que té tantes derivades bones, per altra banda, en té de dolentes, que és apareix de sobte l'acarnissament, el linxament, perquè tothom té accés a dir el que vulgui immediatament sobre qualsevol tema. Però de cara als humoristes és un rotllo. El que ens agrada és l'humor, no parlar de la nostra feina. Parlar de la nostra feina és el més avorrit del món. Humoristes parlant d'humor... O sigui, és la pitjor conferència a la que puguis anar. No, no, i és l'última pregunta, ja. I és l'última pregunta i te'n vas fixar. No, ho deia per això, Helena. Però és que, no, en relació amb el que deia Wyoming, diu, ha sido un gag fallido. És increïble el que fa la xarxa. Aquell gag sobre la taula, sobre un repàs de guió, sobre un assaig previ, segur que era un gag boníssim. Però és que més evident... I ara... No, però si és un gag fallido, doncs és fallido. No hi ha gags fallidos. Però si a l'intermedi ha de demanar disculpes, o al Polònia, per cada gag fallido que ha fet... Bueno, és que es tallarem les venes. I s'ha d'enretirar el gag fallido. El gag fallido s'ha d'enretirar de la xarxa. S'ha d'enretirar. Però és que, en la línia del que deia el Toni de la viralització, és que jo crec que tenim un problema de codis. Dins de l'intermedio no és un gag fallido, perquè està dins d'un context d'humor. I dins d'un context d'humor, la bandera espanyola no té cap significat. La bandera espanyola el té on el té, com la senyera el té on el té. El problema és que a la xarxa no es diferencia. És a dir, Twitter no diferencia entre el que és opinió, informació, humor, sàtira. T'arriba tota l'estimulació en un mateix sac. I aleshores, el que ha provocat la reacció de l'intermedio, per això jo crec que és un error, és haver-se de disculpar per la parcel·lació que ha fet
la xarxa en relació a un gag dins d'un espai d'humor. No, jo crec que hem d'acomiadar. M'estan ratllant moltíssim i jo m'estic posant molt nerviosa. Acomiadat, no de TV3. No, hem d'acomiadar cap al teu plató a l'assaig que heu de tenir, perquè si no, no, la veritat és que el gag no ha de ser fallidor esta noche, eh? No, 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 intentarem que surti bé. Toni, que vagi bé, gràcies a tu. Adéu. Sempre i a vosaltres.